Bé, bona nit, gràcies per venir. Els que esteu sopant i no heu vingut a escoltar-nos, disculpeu, us amargarem una mica el sopar. Avui fem un dels actes d'aquesta campanya de primàries. Com sabeu, a les primàries hi ha 60 candidats, més de 25.000 persones apuntades a Barcelona per votar-hi, però encara hem de ser més. Per tant, si voleu o sabeu amb qui compartir la manera d'inscriure's, que és, com sabeu, a primariescatalunya.cat, allà us podeu inscriure-us per votar i fer córrer la bona nova. Cada setmana hi ha diversos actes de diversos candidats, alguns són amb 2 candidats o 3 candidats o 5 candidats. Demà, per exemple, al vespre hi haurà un acte amb tots els candidats. És un acte organitzat per l'ANC per tal que la gent conegui la cara i la posició de tots els candidats i hi haurà l'oportunitat de parlar amb ells de cara a cara i preguntar-los coses concretes, coses concretes, i a partir de la setmana que ve els debats se succeiran en diversos grups, tant a territorials de l'ANC com a ràdios o a televisions locals o a teatres, això anirà passant. Però al costat de tot això hi ha actes, diguem-ne, sectorials en els quals intentem parlar d'algun tema en concret, intentem posar el focus en algun tema concret perquè ens sembla rellevant. Avui li hem demanat al Sergi Belbel, dramaturg i director i moltes altres coses que no m'entretindré a dir, que ens acompanyi per parlar de com està el teatre a Barcelona. Es parla poc, en general, de cultura a les campanyes electorals perquè s'assumeix que la cultura no mobilitza el vot, també perquè s'assumeix que el sector de la cultura pertany a un determinat món i mai pertanyerà a un altre món, però des del començament nosaltres hem intentat que la gent del món de la cultura participés d'una conversa, independentment de les seves lleialtats o filiacions, sobre què està passant amb la cultura de Barcelona, perquè tot el projecte que estem iniciant, el projecte de primàries, és un projecte que treballa sobre l'assumpció que el problema polític que té Catalunya és un problema de cultura política i per tant és un problema cultural. I el que volem és que la cultura alimenti un pensament polític millor i no pas que la política coopti o fagociti o controli o domini el sector de la cultura. Creiem que aquesta ha estat una de les xacres de Barcelona i de Catalunya les darreres dècades i volem que això canviï. Li vaig demanar, explico molt breument, que al principi de tot el projecte de primàries el Sergi de seguida es va mostrar partidari d'organitzar aquestes primàries, de que passessin, i no ens coneixíem, i jo aleshores encara era als Estats Units i el vaig escriure i vam fer un Skype molt llarg, en el qual vam parlar del que parlarem avui, és a dir, vam parlar de quin era l'estat del teatre a Barcelona. Així que l'altre dia el vaig trucar i li vaig dir per què no repetim aquella conversa davant de la gent, perquè tot i que ell té unes idees i jo en tinc unes altres, en algunes coses coincidents i en d'altres no, ens semblava rellevant obrir la conversa de les eleccions primàries amb un tema cultural i en concret amb el teatre. Aprofito per explicar l'anècdota personal. Jo sempre havia volgut ser actor, era un molt mal actor, el meu director era un senyor que es deia Toni Casares, que mana sobre la sala Beckett i que és allà, i el primer text que vaig fer era un que es deia Carícies del senyor Sergi Belbel. Per tant, roda el món. Això és per fer-me sentir vell, no? És per fer-te sentir vell, sí. Va tenir molt d'èxit, però, aquell espectacle, si això et fa sentir millor. Perfecte, sí, una mica. Doncs ja ho tenim. I aleshores hem quedat amb el Sergi que ell començaria aquest diàleg i a partir d'aquí veuríem cap on evoluciona. Molt bé. Doncs primer de tot, gràcies per donar-me aquesta oportunitat. Gràcies també a la Sala Beckett, que jo crec que és un teatre que estimem molt i del qual soc president del patronat, per cert. I Teatre Barcelona. Jo començaria amb un joc, se'm sent bé? Una mica més amunt? Aquí? Aquí, perfecte. Ara. Jo començaria amb un joc. Jo aquesta tarda he entrat a internet, perquè el teatre a Barcelona és teatre del municipi de Barcelona. O sigui, parlem de teatres municipals. Llavors, per parlar de teatre i municipi, me n'he anat a internet, és molt fàcil, ara per informar-se tenim una eina rapidíssima a casa nostra. Ara sí que em fa sentir jove, Sergi. Et faig sentir jove? Vale. Teatres municipals a Catalunya. Llavors jo ara he agafat una quinzena de poblacions de Catalunya i el joc és, jo et dic la població i tu dius quants teatres municipals o espais municipals d'espectacle té aquesta població. Ho faré per ordre alfabètic i començaré per Abrera. 1. 2. Alella. 1. 1. Badalona. X.
3. 3. Caldes d'Estrac. 1. 2. Centelles. Pots dir cap també, Cap. 1. Granollers. 3. 6. Granollers. Manresa. 2. 4. Montcada i Reixac. 7. 3. Vale, per provar. Premià de Dalt. 2. 2. Sant Cugat del Vallès. 3. 4. Santa Coloma de Gramenet. 1. 4. Sabadell. 4. 5. Terrassa, la meva ciutat. 3. 6. Viladecans. 4. 2. Vilanova i la Geltrú. 2. 2. I ara la gran pregunta. Barcelona. Aquesta me la sé. Te la saps? Doncs digue-la públicament. 0. 0. 0. Clar, llavors comencem a parlar de teatre i teatre a Barcelona. Clar, depèn de com nosaltres enfoquem el tema, podem dir que l'estat del teatre a Barcelona no és dolent. Justament som en una casa realment prestigiosa on s'estan fent coses absolutament meravelloses amb gent jove, amb companyies noves, amb autoria catalana, gent de Barcelona, gent de fora de Barcelona, gent fins i tot amb un obrador internacional, però això és un teatre d'iniciativa privada fortament depèn de com ens ho mirem, subvencionat per l'Ajuntament de Barcelona, que subvenciona més d'un espai, però Barcelona no té un teatre que pertanyi de ple a la ciutat. I en canvi sí que té un gran teatre, que és el Teatre Nacional de Catalunya, que pertany completament a la Generalitat de Catalunya. Això, vulguem o no, és a dir, independentment de si el Teatre a Barcelona té o no una bona salut, que jo crec que des del punt de vista de la gent que el fa té bona salut, des del punt de vista dels diners que rebem té molt mala salut, no? És una anomalia. És una anomalia a Europa. És que jo diria que som l'única ciutat mitjanament gran d'Europa que no té un teatre de la ciutat. Un teatre 100% de la marca Barcelona. Doncs ara et faig d'advocat del diable. Vinga. I et dic per què necessitem un teatre municipal. Per què el necessitem? Perquè sigui el teatre de Barcelona. És a dir, qualsevol ciutat alemanya de més de X habitants té un teatre nacional i un teatre municipal. Un teatre que es preocupa d'una dramatúrgia, diguéssim, nacional, de llengua alemanya, per exemple, i un teatre que es preocupa de la característica pròpia d'aquella ciutat específica. Tothom sap, a més, que el teatre, en el fons, el teatre occidental, tal com nosaltres l'hem rebut, està més a prop de la ciutat que de la nació. El concepte de nació és un concepte molt posterior. El teatre neix a Atenes absolutament lligat amb la polis, no? I era un àmbit públic. És a dir, després el teatre, com tot, està ple d'iniciatives privades i iniciatives privades que necessiten un ajut, com aquesta mateixa casa, i se les ajuda, no? Però realment a Occident el lligam és el teatre amb la ciutat i amb els ciutadans, i neixen alhora, i el teatre grec neix al mateix temps que la polis, que la ciutat. Totes les ciutats europees. Madrid, o sigui, el teatre que gestiona un pressupost més gran a Madrid és el Teatre Espanyol, que és el teatre de l'Ajuntament de Madrid, no? Moltes vegades també aquesta polarització de dos teatres públics, un d'un àmbit més generalista i l'altre d'àmbit molt més local, també són sinergies que s'ajuden. Clar, després analitzem el cas català. Per què crec que no hi ha un teatre municipal a Barcelona? Perquè una de les iniciatives privades més exitoses del teatre català dels 40 últims anys va ser el Teatre Lliure, que ha assumit aquesta funció de teatre de ciutat. Però és un teatre d'iniciativa privada que durant molt temps, sobretot durant una època, va ser associat a l'Ajuntament de Barcelona. Perquè amb l'avinguda de Josep Maria Flotats, perdó que m'estic enrotllant com una persiana, però amb l'arribada de... No saps fàcil com estàs posant. No, després preguntaràs més coses. Tot això era per què necessitem un teatre municipal, sé l'objectiu. Però amb l'arribada de Josep Maria Flotats, que va ser la figura que va generar el teatre públic nacional, durant un temps s'associava
el Josep Maria Flotats a la Generalitat, això els que tenim una edat ens en podem recordar, no? I el Teatre Lliure, Fabià Puigcerver i Lluís Pasqual, era més aviat el teatre que rebia més fortament subvenció de l'Ajuntament. I durant bastants anys el Flotats representava, diguéssim, la idea de teatre nacional i el Lliure representava la idea de teatre municipal, tal com podíem trobar en altres països. No? Però no deixava de ser una persona que era actor de la Comédie que va venir, és a dir, va venir de fora, i no deixava de ser una iniciativa d'un grup de gent entusiasta i meravellosa, que l'any 76, crec, va fundar aquell teatre, que després l'Ajuntament es va apropiar una mica d'aquella idea. I jo senzillament crec que Barcelona té un lloc en el món molt important i t'asseguro que quan diem que no tenim un teatre municipal no ho entenen de fora. O sigui, no sé si això respon... Respon una mica, però insisteixo i dic, si és veritat que a Barcelona existeixen iniciatives com ara la Beckett o com ara el Lliure, que són d'iniciativa privada, però la paraula iniciativa privada inclou moltes coses, inclou, diguem-ne, focus, per dir-ho així, inclou també tradicions teatrals de la ciutat que han aconseguit en les circumstàncies que fossin aparèixer i aleshores l'administració pública, diguem-ne, suporta o dona suport a aquesta iniciativa. I funciona en el sentit de que hi ha un punt d'independència respecte al poder polític que permet a aquests teatres emetre un discurs propi, fins i tot d'autor, si tu vols, i que ja reben el suport públic, però no necessàriament són de control municipal o són administrats pels funcionaris de l'Ajuntament o de l'ICUP o del que sigui. Per tant, potser és un model que funciona, potser no volgudament aquest model és superior a crear un teatre amb totes les dificultats perquè del Flotats ens en recordem de quan va fundar el teatre, però també ens en recordem del conflicte amb la Conselleria de Cultura, ens en recordem de com el Teatre Nacional també esdevé una batalla política que es lliura al Nacional en lloc de lliurar-se, diguem-ne, al Parlament, i en lloc d'alimentar la llibertat creativa, alimenta el clientelisme teatral. Potser aquest és el model pel que hem d'apostar, subvencionar o donar suport fortament als teatres que existeixen, propiciar o incentivar que n'apareixin de nous a tots els barris de la ciutat, però no necessàriament tenir una infraestructura que es digui Teatre Municipal de Barcelona, TMB, curiosament. Un problema de sigles hi hauria. Sí, que sigui propietat de l'Ajuntament. Insisteixo que faig d'advocat del diable. Sí, jo t'entenc. Jo ara podria posar en dubte, per exemple, la necessitat d'un espai nou. Jo crec que els espais que tenim ara a la ciutat, un espai, diguéssim, gran. Tenim dos grans teatres, el Lliure i el Nacional, i jo crec que no necessitem una infraestructura nova. Però hi ha maneres diferents, també som al segle XXI. Vull dir, també podem imaginar, no només a nivell, diguéssim, infraestructural, sinó a nivell de generar, per exemple, companyies o que el Teatre Municipal de Barcelona sigui una xarxa de teatres petits. Desenganyem-nos, el teatre mai podrà competir amb el futbol, tot i que ara parlàvem d'Alemanya. Alemanya és l'únic país d'Europa que té més espectadors de teatre que de futbol, ho sabíeu? Sí, és tremendo. Quin problema tenen? Quin problema tenen els alemanys? Què vols dir, quin problema tenen? Bueno, algun deuen tenir, però a nivell teatral... Saps qui també era alemany? No. A nivell teatral realment tenen una xarxa envejable i que al tanto no només s'ha generat amb iniciativa pública, també amb ajudar iniciatives privades. El Peter Stein va començar amb un teatre privat i va acabar sent la Schaubühne. Però deixa'm que et faci una pregunta, intermitja la que t'havia fet, diguem-ne. Quan parlem de que les administracions públiques han de donar suport al teatre de la ciutat, ho estem dient perquè el teatre és una mena de producte que el diner públic li ofereix una independència determinada, o és perquè el teatre és una mena de negoci que si no té el suport de l'administració pública no és viable? A veure, és que hi ha teatres i teatres. Clar, aquí també hem de mirar una mica la globalitat. Quan parlem de teatre no estem parlant d'una sola cosa. El que passa és que vivim en un país en què la iniciativa purament privada tampoc existeix molt en el nostre àmbit. És a dir, com que els teatres privats en aquest país han fet programacions de risc moltes vegades, i programacions, diguéssim, que tenien una dosi no tant de negoci d'entrada, perquè també
feien autors catalans, donaven feina a gent del país. Això ha fet que rebessin subvencions i en algun cas fortes subvencions, no? Que dibuixava un panorama una mica difícil d'explicar. Per exemple, si te'n vas a París o a Madrid mateix, no? Que el divorci entre lo privat i lo públic és molt clar i evident. No? A la gent de París els hi costa molt pensar que a Barcelona el Teatre Romea pot rebre una subvenció, si el té una companyia privada. Però és que, evidentment, el tipus de programació que es fa en el Teatre Romea no s'assembla de res al teatre de Boulevard que es fa a París. No? Llavors, amb això què vull dir? Que potser sí que en el terreny privat jo crec que hi ha poc teatre comercial, tal com realment s'hauria d'entendre el teatre comercial, que és un teatre que s'ha d'autoabastir i que si rep una subvenció l'hauria de retornar quan s'assoleix un benefici. És a dir, aquell teatre que es fa per obtenir benefici econòmic, jo trobo que hauria de rebre 0 subvenció. La subvenció la rebem perquè ens fiquem en terrenys que penetrem en l'àmbit de la cultura on el negoci no és el motor d'aquella activitat. Quin és el motor, aleshores? Bueno, és una cosa d'alimentar els esperits de la gent moltes vegades. Quin és el motor de la cultura? Per què consumim cultura? Perquè tenim necessitat de trobar-nos i recordo què és el teatre, un espai de trobada. És a dir, a nosaltres tot el tema digital, tot el tema del segle XXI ens ha beneficiat. És una cosa meravellosa. Actualment en el sector del cinema hi ha una gran crisi perquè tu no et trobes amb la Nicole Kidman cara a cara. Però tu per què vens a la Beckett? Perquè saps que si hi ha la senyora Emma Vilarassau, que és una estrella nacional nostra, te la trobaràs aquí després prenent una copa i et podràs acostar, la podràs ensumar. Vigila, Bueno, ho podràs fer. Després ella et pot engegar la merda, no? Però ho podràs fer. I aquesta trobada interpersonal és el nostre tresor i és la nostra força. Però és evident que l'Emma Vilarassau, quan vingui a la Beckett, que és un teatre de poques localitats i un teatre de proximitat, vindrà a fer art. No l'obra art de Jasmina Reza, que la farà al Teatre Goya. No la farà perquè és una noia, bueno, també pot fer d'home, no? Però farà, o sigui, vindrà perquè ella tindrà necessitat de fer allò com a matèria artística, per sentir-se bé ella, i de fet ha vingut. L'he citat perquè l'hem tingut aquí, fent una obra del Pau Miró, una obra preciosa que té de tot menys comercialitat, perquè és una reflexió sobre els mitjans de comunicació i sobre la premsa i com el segle XXI està portant a la premsa a gairebé un gran hermano. Per tancar la qüestió econòmica públic-privat, la meva proposta no és construir infraestructures en general. Crec que el temps de les grans infraestructures, de la inversió de cultura basada en grans infraestructures s'ha acabat, i que el problema principal que tenim és de donar poder als creadors per sobre, és a dir, despolititzar els sous dels creadors i polititzar la cultura. És a dir, que la cultura pugui fer política lliurement sense temes represàlies i que els sous o les subvencions o els diners no depenguin de les lleialtats a la cultura. Per tant, al teatre, a mi la idea d'un projecte barceloní de teatre que es preocupi de les qüestions de ciutat em sembla bo, sobretot en un context en què la professió teatral, com totes les professions de la cultura, viuen en un estat de precarietat, diguem-ne, lamentable. Si som capaços de crear, potser no un teatre municipal com a tal, però un projecte municipal de teatre o una companyia municipal de teatre que, diguem-ne, sigui itinerant, és a dir, que la Beckett pugui ser una temporada la seu del teatre municipal i la temporada següent ho pugui ser el Romea o el Poliorama o el teatre que sigui, tant se val, tant tarantana si cal. I d'aquesta manera tens un projecte municipal que el pots basar en els criteris d'exigència que habitualment tenen les companyies de dansa o de teatre, diguem-ne, en els països civilitzats que tenen, diguem-ne, mentalitat d'estat, sense necessitat, diguem-ne, de pensar una gran infraestructura que es regeixi per uns principis funcionarials que, com sabem, a més, encareixen qualsevol activitat que es faci. I moltes vegades són frens per a l'activitat. També és bonica la idea de xarxa. Jo apel·lava una mica, i estem en un teatre que per mi és modèlic en molts sentits, que és la Sala Beckett, i apel·lava una mica a aquesta cosa que la proximitat fa que
grans teatres ja en tenim. Aquest espai de trobada, per exemple, la Beckett té un avantatge i un inconvenient. L'avantatge és que es fan coses molt interessants per l'estructura mateixa que té, públic o privat també, o privat-públic, però només existeix el Poble Nou. Jo crec que també hi ha xarxa ciutadana per la ciutat. I aquesta cosa de proximitat que té la Sala Beckett amb el barri del Poble Nou, doncs seria molt bonic, que la va tenir el llibre a l'inici amb el barri de Gràcia quan es va crear, doncs seria molt bonic que cada barri tingués una Sala Beckett. Parlem d'això una mica, això és interessant. En qualsevol ciutat del món hi ha equipaments, diguem-ne, de diversos nivells. Hi ha l'equipament de barri, hi ha l'equipament de ciutat i hi ha l'equipament global. Com es veu més clar aquesta distinció és amb l'esport. Un equipament de barri és un poliesportiu, un equipament de ciutat és el Velòdrom d'Horta, un equipament global és el Camp Nou. Tens diversos nivells. Una cosa que a Barcelona està bastant bé, que és una herència dels 80s i dels 90s i que és de les herències bones del maragallisme, és que els equipaments de barri estan relativament bé. Les biblioteques de barri estan molt bé, sobretot és el que està millor, els mercats estan bé, a més els últims que s'han anat reformant s'ha fet bé, i potser el teatre és una de les carències més de distribució de l'equipament en diversos barris. Però en qualsevol cas, el desequilibri més gran que té Barcelona no és en equipaments de barri. Hi ha bons equipaments de barri a Roquetes, hi ha bons equipaments de barri en general a Nou Barris. Això existeix. El que no hi ha són equipaments de ciutat i equipaments globals. Els equipaments globals de Barcelona estan tots concentrats per sota la Diagonal, excepte el Parc Güell. Tot l'altre, que és atractiu pel turisme i pel món, està concentrat pràcticament en un 15% de la ciutat. Per tant, això també causa que aquell 15% de la ciutat, que és el centre, estigui ple de turistes i cada cop buidat més de població local que hi viu i que hi fa vida i que el manté viu. I per tant, una de les coses que s'ha de fer és que els propers equipaments globals i de ciutat que es projectin a Barcelona han d'estar distribuïts per la ciutat d'una manera molt més equitativa i per l'àrea metropolitana. És a dir, potser la companyia de teatre que hem de fer o el projecte que hem de fer no és un projecte municipal, sinó és un projecte metropolità. I hem d'atrevir-nos a sortir i propiciar que la Beckett és un cas únic perquè per tota la història, la Beckett no apareix perquè sí, no és un projecte que surt, és un projecte que arrossega una tradició, i potser localitzar aquestes tradicions pels barris de Barcelona no és tan fàcil. Però la Beckett va tenir la gran sort que quan es va anar a l'Ajuntament a plantejar, saps que hi va haver un problema immobiliari, això ara gairebé hem de donar gràcies al problema immobiliari, però en aquell moment va ser una cosa terrible. El Núñez i Navarro havia comprat l'edifici i havia encarit el preu del lloguer i la Beckett no podia pagar allò, és que no sortien els números. I clar, aquí s'ha de dir que l'Ajuntament va acollir molt bé la iniciativa del Toni Casares de dir tenim aquest problema, què fem? I es va anar a buscar un edifici que estava en ruïnes. Això existia aquí, era la cooperativa Pau i Justícia. La meva pregunta és, no hi ha altres edificis a Barcelona? Jo visc a l'Eixample Dret, a l'Eixample Dret no hi ha teatre, però hi ha al carrer Bailèn, entre Diputació i Consell de Cent, un espai que és el Taller Masriera, que havia estat un convent de monges que ara ja no hi són, i que allò està allà amb uns problemes immobiliaris terribles que si ve un senyor rus amb 8 milions d'euros se'l quedarà i farà apartaments de luxe. I allò està allà i dic, Tallers Masriera, edifici cooperativa Pau i Justícia, estic segur que tots els barris podem trobar llocs on amb no gaires diners, perquè aquí, amb un pressupost molt ajustat es va fer aquest miracle, perquè la gent té molta iniciativa. I amb això del Taller Masriera ho dic perquè hi ha un grup d'arquitectes que ara s'han agafat aquest tema i han dit l'Eixample Dret no té un equipament cultural com pugui tenir ara el Poble Nou. Això que dius és molt cert i a més assenyala diverses coses que són interessants. La primera és veritat que a Barcelona existeixen espais arquitectònics grans, com pot ser aquest, que venen de la tradició industrial i que per tant ara estan buits o no poden tenir els usos que tenien quan Barcelona tenia una mena d'indústria molt material, diguem-ne, molt física, i per tant això és veritat que està passant. El que passa que el cas de la Beckett, com d'altres casos d'altres sectors que hi ha a la ciutat, és justament
que la iniciativa privada o la iniciativa civil, potser, o la cooperativa autogestionada, com vulgueu dir-ne, amb el suport de l'administració pública, permet fer aquest mix. El cas contrari seria les biblioteques. L'última biblioteca que s'ha obert a Barcelona és una del barri de les Corts, és preciosa, us recomano molt que l'aneu a veure perquè arquitectònicament és una meravella. Està en una antiga fàbrica de dones tèxtil, a més han posat uns plafons com unes fotografies com aquella del Beckett, doncs, amb les originals, no? De les dones fent filant i tal, no? És una biblioteca fantàstica. Però clar, el cost d'aquella biblioteca, de construir la biblioteca, és molt alt perquè els estàndards diguem-ne, que han de seguir no són aquest paret a obra vista com si això fos el Harvey Theater de Brooklyn, diguem-ne, no són aquests estàndards, són uns altres. Però això assenyala que a Barcelona hi existeix la possibilitat d'alimentar projectes que siguin, diguem-ne, de servei públic, però que siguin d'iniciativa, diguem-ne, cooperativa, sense ànim de lucre habitual. No? Posaré un exemple. A Barcelona existeixen cooperatives d'habitatge. Les cooperatives d'habitatge el que fan és construir un habitatge, un bloc d'habitatges, diguem-ne, i tu pagues la teva quota com a cooperativista, que normalment vol dir que per un pis digne a Barcelona estaries pagant 300-400 euros al mes. Això, l'Ajuntament en aquest mandat, al principi del mandat, van cedir 6 solars públics de Barcelona per poder fer això. Això va molt bé perquè la gent que viu en aquest solar o que té, no en aquest solar, en aquests edificis, que té unes accions en la cooperativa, té un dret vitalici sobre l'ús d'aquest habitatge. Per tant, durant 50, 60 o els anys que sigui que viuen, tenen ús a un preu diguem-ne social, no? Perquè és un preu molt assequible. Quan s'acaba la tinença, l'habitatge passa a ser públic, és a dir, passa al parc públic. Això per què està bé? Això està bé perquè alimentes patrimoni d'habitatge públic a la ciutat, que és molt necessari, però alhora la iniciativa és una iniciativa que prové de les necessitats, de la voluntat estètica, de la necessitat vital de la gent que acabarà vivint en aquest aliment públic o privat. No? Això, que ha estat un èxit en aquests 6 solars, aquestes cooperatives han estat demanant més solars per poder fer més casos com aquest, i aquí l'Ajuntament ha decidit tancar per una qüestió ideològica, que jo també l'entenc, però que explica una cosa que està passant a altres sectors de la ciutat. No? I és que ells consideren que l'habitatge públic ha de ser públic, i amb això volen dir que des del començament ha d'estar planificat pels enginyers, pels arquitectes de l'Ajuntament, no? Que ha de tenir un control, diguem-ne, més... De les dues ànimes, ara no vull polititzar-ho en excés, no et vull ficar en un embolic, però de les dues ànimes que té Barcelona en comú, que una és la llibertària que ve del món de l'Ada Colau, del món del Pissarello, del món de l'Ascens, que és una tradició més llibertària, i el món d'Iniciativa per Catalunya, que és una tradició més comunista o eurocomunista, com vulguis dir-ne, en aquesta batalla l'ha guanyat el sector més de sector públic, diguem-ne, i menys cooperativista o menys llibertari. Doncs això és una possibilitat que s'obre a tots els sectors culturals de la ciutat. O sigui que existeixin mecanismes d'agafar, evidentment, el Poblenou, el 22@, que hi ha una revisió dels usos, perquè sempre parlem molt del 22@ com d'un èxit d'empresa tecnològica, i és veritat que hi ha moltes oficines ocupades al 22@ del sector tecnològic, però també és veritat que moltes són empreses tecnològiques que tenen el call center a l'22@, és a dir, que el que empleen és barcelonins en formació per fer comerç exterior que estan fent de teleoperadors en un lloc del 22@. Doncs aquí hi ha un patrimoni, Poblenou és el cas clar, hi ha un patrimoni industrial a Barcelona que es podria utilitzar. Sempre parlo obsessivament del tros que va del Besòs a la Sagrera, en aquest tros que és on Barcelona està aturada i que és l'últim tros industrial que queda a Barcelona, i que aquí hem de refer Barcelona de la baix i posar molt habitatge públic, habitatge privat, habitatge cooperatiu. I un teatre. I un teatre. Allà hi ha el cas de la Bòstic, com coneixes, que és un cas de la gent de la Ivanov, que va anar a la Bòstic i ha fet una meravella amb 4 canyes, diguem-ne. Doncs aquí existeix una tradició que t'ensenya que intentar fer una tradició cultural de bell nou és un error perquè sempre pateix de les limitacions del planificador, no? Però en canvi alimentar un patrimoni arquitectònic i un patrimoni cultural que existeix per generar formes culturals, això sí que és una solució. Sí que estic divagant, ja ho sé, no estic fent una proposta concreta, però en aquesta necessitat de... O sigui, el proper gran... Si haguéssim de fer un teatre municipal, que no el farem, però si haguéssim de fer un teatre municipal hauria d'anar a la Sagrera, o hauria d'anar al Besòs, o hauria d'anar a Nou Barris, o a Trinitat Nova, i hauríem d'arrossegar, diguem-ne, la gent cap allà.
Però bueno, amb això tanquem el... A no ser que vols afegir una cosa, tanquem el capítol diners. No, i el capítol diners, el capítol infraestructura, el capítol teatre municipal. I l'altre és Barcelona és un pol de creativitat bestial. Jo crec que l'únic que reclamem, la gent que fem teatre, és que se'ns valori, perquè moltes vegades aquí, a més, hi ha una joventut meravellosa que ha assolit un nivell de qualitat mai vist a la història del nostre teatre, gent com, per exemple, una tonteria, però la sèrie aquesta Merlí, tan famosa, el nivell que tenen aquests actors amb 20, 21 i 22 anys és un èxit del teatre català. És a dir, que la gent jove assoleixi aquesta qualitat tan jove és un èxit de tots. Llavors, la qüestió és com la ciutat de Barcelona ha de gestionar el fet que aquesta gent no se'n vagin, perquè aquesta gent acabaran marxant, perquè aquesta gent... Jo ara he treballat amb l'Elisabet Casanovas, té 23 anys aquesta noia. El que aquesta noia s'ha pogut veure de qualitat artística que ha fet el Teatre Nacional, clar, jo deia, és que ens la robaran. Per tant, la pregunta ja és jo de cara als polítics i a tothom, què fareu perquè no ens robin el talent? Què fareu, Què fareu? O sigui, per impedir la fuga, perquè... Bueno, parlem una mica d'això. Jo volia fer un parèntesis d'una conversa que he tingut amb el Toni alguna vegada i que no m'he atrevit mai de tenir-la en públic, i és que a mi l'escola interpretativa catalana, exceptuant les grans estrelles i tal, no m'agrada, i em sembla que sempre tinc un punt que no em genera autenticitat i crec que té a veure amb la llengua. O sigui, aquesta és la meva teoria, que la llengua catalana no serveix... Són prejudicis. És un prejudici meu segurament, però la llengua catalana de vegades fa la impressió que en castellà o en altres llengües es pot dir de tot i en català tenim una tendència a la hipercorrecció, no sé exactament què és, que fa que algunes coses quan es diuen en català les veiem, diguem-ne, ens hi oposem, estic parlant del periodisme, estic parlant de la literatura, i aleshores això traslladat als usos interpretatius, diguem-ne, hi ha un punt que li falta autenticitat. Per això era una tesi que jo tenia fa un temps i que he anat derivant una mica cap a creure una cosa una mica més antropològica i radical, que no defensaré fins a la mort, però que te la llenço aquí per provocar-te, diguem-ne, que és que el català és un individu avessat a mentir. O sigui, és un individu... Per tant, farà bon teatre. És un individu avessat a fer veure que és el que no és, a callar-se les coses que són importants per ell, a no plantar cara, a renunciar en el moment. I alhora, això diries, home, és de bons actors això. El que passa que, com tu saps, és molt més fàcil interpretar sinceritat que interpretar insinceritat, diguem-ne, no? I aleshores crec que hi ha un punt de falta de genuïtat, que jo la percebo i sé que és un prejudici meu, però que em sembla que va lligat a un problema de fons de la cultura, que és un problema de manca de veritat en el nostre periodisme, en la nostra literatura, en la nostra política, en el nostre ambient. Sí, però en el cas del teatre potser és que en veus poc, Potser en veig poc. Perquè jo crec que en el cas del teatre justament, i ara la quantitat de grups que estan sortint, jo crec que pots trobar de tot, perquè segurament tu et refereixes més a un teatre una mica més estàndard, més un teatre de text, un teatre més declamat, i hi ha vegades que sí que és veritat que els actors catalans tenen una certa cantarella, uns quants i tal, i tu et fixes en això, però també vas a veure els malnascuts i t'asseguro que no té res a veure amb això, vas a veure iniciatives que vas a veure l'agrupació el senyor Serrano i no té res a veure amb això. I són gent que aquí té dificultats per treballar i en canvi fan gires internacionals. Entenc els teus prejudicis, però t'asseguro que des de fora ens passa tot el contrari. Des de fora el teatre català arriba a ser fins i tot una etiqueta amb prestigi. Tu saps la quantitat de tesis doctorals que hi ha hagut sobre el teatre català dels últims anys? No. A les universitats... Em trauràs un paper ara? He buscat per internet... No te'l trauré. Mira, te l'hauria d'haver tret, però a universitats americanes, Universitat de Chicago, Universitat de Richmond, a la Universitat de Columbia, tesis doctorals sobre el teatre català. És a dir, entenc, però també això que acabes de manifestar em fa una mica de ràbia, perquè... Endavant. És aquesta cosa de l'autoflagel·lació aquesta, potser sí, que tu vas a Londres i t'extasies allà amb l'actor de moda
i vens aquí i no sé, i aquí tens el Pere Arquilloé, pot no agradar, però és que també a Londres hi haurà gent que no li agrada els Ralph Fiennes o el Benedict Cumberbatch. Però jo no t'estic dient això, perquè jo m'hem passat molt teatre dolent a Nova York perquè és el que podia pagar i no he sortit dient uau, quina passada, sinó he sortit dient quina merda, no? Vull dir que no passa res. Però bueno, anant al creador, tant a l'actor com a l'autor, diguem-ne, el dramaturg, sí que és una cosa que, diguem-ne, és universal a tots els creadors de Barcelona, que hi ha una manca de protagonisme del creador, o sigui, hi ha un protagonisme de les institucions, dels mediadors, dels curadors, però el creador pròpiament, diguem-ne, té carències. Potser l'intèrpret és el que està millor pel que fa reconeixement si és que surt a la televisió o si és que la seva imatge triomfa, però en general també. I llavors la pregunta no és com arreglem això, perquè això és molt difícil d'arreglar, això bàsicament vol dir diners i vol dir distribuir-los millor i vol dir pensar programes concrets on els diners vagin directament al creador d'una manera digna i no es perdi pel camí fins que arribin les 4 molles al creador, sinó la pregunta vol ser una mica més, si vols, espiritual, que és si la precarietat a la que estan sotmesos els creadors barcelonins els converteixen en menys arriscats o si és al revés. La precarietat genera una llibertat, diguem-ne, vers el risc. Depèn. No? Tenim el cas d'Argentina, per exemple, a principis de l'any 2000, no? Va ser el 99-2000 el Corralito. Sí. El Corralito va acabar generant un gran ressorgiment del teatre argentí a nivell creatiu. Però tots els seus creadors estan ara treballant per Europa. O sigui, mira la contradicció. És a dir, sí que hi ha un primer moment de que una crisi econòmica fa sacsejar una mica el creador i fa que busquis maneres alternatives de sobreviure. El que és evident és que a nivell de sous la gent que fem teatre, com abans del 2008, ja no hem tornat a cobrar i han passat ja 10 anys perquè van dir no, la crisi acabarà. No, perdona, la crisi s'ha instal·lat. No ha acabat, ha vingut per quedar-s'hi. I estic segur que el mateix que dic del sector teatral, molts altres sectors de la cultura i no de la cultura, no? Que els sous que teníem abans del 2000 és que han desaparegut, ja no hi són. No? Això sí que et pot fer espavilar i hi ha una doble vessant de l'espavilar-se. No? Una és comercialitzar-se més, és a dir, dedicar la teva energia a fer un producte per suplir aquesta mancança, no? I també hi ha l'altre, però l'altre és fugir. L'altre és buscar-te les coses fora. No? Sense anar més lluny, hi ha una anomalia en el nostre país. És que fer teatre a Madrid, tu fas el mateix, sovint amb una qualitat no tan elevada i cobrem més. Llavors jo diria, ostres, jo per fer teatre a la meva ciutat, per què cobro menys? Home, tu em podràs dir, home, perquè el receptor, si ho fas en català, és menor. Doncs no, perquè el número d'espectadors que podem arribar a tenir aquí, a vegades hem fet espectacles que passen dels 80.000 espectadors, no? El de Goll de Gom i aquestes companyies grans, 100.000 espectadors. Quanta gent ha vist Maricel? Moltíssims espectadors. Quanta gent va fer el mètode Gronholm del Jordi Galceran? 500.000 d'espectadors. Això, quan deien que una obra de teatre en català mai podria assolir per ser en català, vull dir, entre el de Goll i el Galceran s'han carregat aquest malefici. I tu què has fet aquests 10 anys? T'has comercialitzat o has estat a fora? No, jo al revés. Jo m'he hagut d'espavilar i he hagut de fer al revés. Al contrari, he hagut de fer encàrrecs molt variats i viatjar també, sortir d'aquí, sí. Cosa que fins ara no havia fet, no? I també dedicar-te a altres coses i fer classes. Vull dir, t'has de suplir amb hiperactivitat, que per una banda és bo perquè t'ajuda a espavilar-te i conèixer gent i tal, i per l'altra és dolent perquè no pots dedicar tota l'atenció a una sola cosa, t'has de multiplicar i moltes vegades hi ha tipus de feina, la feina teatral és molt absorbent i a vegades t'hi has de concentrar i clar, has de fer una classe pel matí per compensar. Bueno, però això que és una cosa que si parles amb escriptors, per exemple, sempre mencionen, no? Això torna a l'activitat artística pròpiament en una cosa pràcticament amateur, no dic el teu cas, però sobretot la gent jove que arrenca i que hauria d'estar, diguem-ne, més treballant en això, hi ha una amateurització de l'activitat artística
que jo no sé si en el món del teatre això està passant, és a dir... Totalment. D'acord. Aleshores, això quin impacte té? No, el problema és que jo estic dient això, però tu m'has fet la pregunta personal, ja ho sé. però totes les generacions que ara tenen fins a 40 anys ja no han viscut l'altre, és a dir, ja han entrat d'aquesta manera i al·lucines quan tu els expliques com era abans, no? Deien, què dius? Cobràveu això? O rebíeu això? No pot ser. Però tu per què els expliques? Perquè cruel ets. Home, els explico perquè tothom, quan entra en una disciplina artística, tothom ha de saber d'on ve, no? I és molt... Això m'ho va ensenyar a mi el Benet i Jornet, no? Que em va dir, tu escrius en català? Sí. Doncs ets un autor català. Ja coneixes els altres autors catalans? Dic, Terra Baixa... No, Terra Baixa no. Tota l'obra de Guimerà. Pam! I em va fotre els 2 totxos amb l'obra completa de Guimerà. I li agraeixo molt. Ah, sí? Sí. I què més et va donar a llegir? Sobretot, bueno, va dir aquest el primer i després continua, bueno, el Segarra, evidentment, vull dir, la teva tradició, perquè si tu vols trencar la tradició l'has de conèixer. Per tant, la gent que fa però això els joves ja ho tenen bastant assumit, és a dir, aquest nivell que jo dic que ha pujat és perquè el nen, i aquí també hi ha una cosa a nivell més global i a nivell ja no tan municipal, sinó de país, de posar el teatre a les escoles. A més, el teatre és una eina meravellosa, tu saps que has fet teatre, d'expressió. Moltes vegades hi ha conflictes que estan succeint en una aula, conflictes de moving, no? Com es diu ara? Assetjament escolar, el tema sexual, que aquestes coses a través del teatre doncs surten coses meravelloses amb la gent de 13, 14, 15, que són aquestes edats tan rabioses. El teatre et permet, com que agafes la identitat d'un altre, és molt bonic. Jo recordo una de les poques classes que vaig fer en un institut, vaig agafar la noia que notava que se n'enfotien d'ella i vaig dir, pots interpretar el personatge que faria aquell a la vida real? I era el més xulo de la classe, no? I de cop i volta totes les burles es van girar cap al xulo de la classe a través del teatre, a través de posar-te en la pell de l'altre, que és una cosa molt sana, i generar ficció per xocar amb la realitat i perquè la realitat generi debat. Per tant, teatre ja des de joves i evidentment el coneixement de la tradició és que el trobo fonamental. Parlant de tradició, abans parlàvem amb l'Isaac, hola Isaac, pots fer així amb la mà, l'Isaac que és actor i globero, les dues coses, i m'explicava que, dic, si li haguessis de fer una pregunta al Sergi, quina li faries? I ella em deia, hi ha molt teatre català contemporani que s'està fent ara que no acaba publicat, és a dir, que no acaba, diguem-ne, que no es pot consultar, i em deia, pregunta-li si estem perdent la tradició que estem creant els últims 10-15 anys de teatre català, aquesta l'estem perdent per la posteritat? Mira, sortosament la Sala Beckett és un bon lloc on s'ha recuperat el tema de la lectura. Jo crec que al Teatre Nacional amb el Xavier Albertí també he fet un programa per les biblioteques i tal, però el tema de la lectura i de l'edició de teatre s'ha perdut, però és que és una educació també. Si no t'eduquen en llegir teatre, i si llegir teatre ho veus com no entenc res, doncs clar, és un tema d'educació. Però ni que sigui arxivística, diguem-ne, no? L'arxivística de biblioteca també. Bueno, però és que a les novetats editorials de Sant Jordi hi ha de tot. Tu pots trobar economia, evidentment economia, no? Llibres d'economia, de cuina, de no sé què, de plantes, de microplantes, però llibres de teatre mai surten al Sant Jordi. Última pregunta per part meva i obrim per si algú té preguntes. La politització del teatre. Jo voldria... El teatre és política, ja ho saps, eh? Jo voldria que el teatre barceloní fos un teatre molt polític, en el sentit que les coses que són conflictes polítics al món o a casa nostra o a la nostra ciutat, el teatre fos part de la digestió, si vols, o no vull fer servir cap paraula instrumental, però diguem-ne que em fos part de la conversa, per dir-ho així. Això ho està passant i què ha de passar perquè passi més? Això ens ha recordat que som en un teatre. Que ho sapigueu, que d'aquí 10 minuts comença l'espectacle de la Sala de Dalt. Que és què, Toni?
la benvinguda d'un autor català que és la primera obra que estrena. La benvinguda, de Marc Gavara, que era alumne del Josep Maria Miró. Doncs quina era la pregunta? Polititzar. No, és que el teatre és política. Sí, d'acord, però això és com dir que qualsevol cosa... No, això és que les programacions dels teatres siguin sensibles al que està succeint. Els autors ho són? Els autors ho som completament. A veure, jo recordo, quan vaig acabar al Teatre Nacional de Catalunya, vaig acabar amb una obra que algun crític va dir que era polèmica, però que va tenir un exitàs de públic, que es deia Barcelona, del meu company Pere Riera, un autor, i era una obra absolutament política. Era un episodi de la Guerra Civil, era la caiguda d'una bomba l'any 1938 de l'aviació italiana a Barcelona, i la gent feia el pont amb l'actualitat, però d'una manera bestial. És a dir, que l'autor havia utilitzat la història, que això és una de les grans lliçons de Shakespeare. Shakespeare és qui més parla bé de l'ànima humana, però és un autor eminentment polític, però no trobaràs cap obra on surti Isabel I, que era la reina que regnava en aquell moment. D'acord? Però hi és a totes. I jo crec que això els autors ho tenim claríssim. Molt bé. Obrim per si teniu alguna pregunta. Diria que hi ha un micròfon inalàmbric. Hola. Com et dius? Enric, em dic. Hola, Enric, gràcies per venir. Hola, encantat. Hi ha hagut un tema que s'ha dit molt de passada, però que després no hi heu posat molt èmfasi, que és el que ha dit el Jordi Grau. Per servir-lo. Sí, que és que ell, quan estava a Nova York, no es podia pagar gaire bon teatre, i llavors sobre aquest tema volia saber què en pensàveu sobre l'estat dels preus del teatre aquí a Barcelona i sobre l'accessibilitat que té això, especialment per gent jove, o per com podem obrir el teatre a més sectors de la societat amb els preus que tenim. El teatre és car a Barcelona? A veure, el teatre, en relació al que fem, no és car. No, no ho és. Ara, en relació al que la gent jove cobra, és caríssim. Llavors, clar, això... Hi ha teatres, el Teatre Nacional té una política de preus bastant ajustada, la Sala Beckett també, però potser sí que aquí seria una bona feina perquè una administració realment hi donés un cop de mà. La meva sensació és que el teatre a Barcelona no és particularment car, de fet, fins i tot en comparació relativa és bastant més econòmic que d'altres llocs. Sí que és veritat que en alguns llocs posem al Metropolitan de Nova York hi ha una política molt agressiva d'estudiants que paguin no res, diguem-ne, per poder... No, per això dic relativament, sempre estic comparant relativament, o sigui, és veritat que això existeix, però el problema de fons que tenim no és aquest. El problema de fons que tenim és que a Barcelona la gent està dedicant ja el 50% del seu salari a pagar hipoteques i entre un 30 i un 40% dels seus salaris a pagar lloguers. Quan això passa, això no només és un problema perquè hi ha molta gent que no pot viure a Barcelona i ha de marxar de Barcelona, en particular la gent jove que està en un moment com d'arriscar la vida, sinó que la gent que aconsegueix quedar-se, la gent que aconsegueix viure a Barcelona, dedica un tant per cent tan gran del seu salari a pagar el lloguer que els diners que dedicaria a d'altres coses no pot fer. I això té un impacte en la vida cultural de la ciutat, clarament, en el teatre, té un impacte en la venda de llibres de la ciutat, en els concerts de música de la ciutat, però també en la salut, perquè el menjar que compres o l'esport que fas té un impacte en l'educació, les extraescolars dels fills o l'acadèmia d'anglès o tot això, diguem-ne, es redueix. Per tant, això no estic dient que tot se solucioni amb habitatge, però és veritat que la urgència de l'habitatge és una urgència que normalment analitzem només des de la perspectiva de tenir un lloc per viure, quan en realitat ens està donant una dècada de vida que és una vida empobrida i que tindrà uns efectes en les generacions que estan creixent en aquesta dècada, que seran generacions que no tindran accés, diguem-ne, al consum cultural, per exemple al teatre, que podria ser amb els preus que es donen. Ara, reduir preus, segurament es poden fer programes molt, diguem-ne, targetitzats, pensant si el públic tal tingués un preu qual, aniria a això. Però aquesta és una altra discussió que hem tingut moltes vegades, que jo crec que la política cultural i en particular la teatral de Barcelona no ha d'obsessionar-se amb anar a buscar
un determinat grup de gent perquè vagi al teatre, o que compri un llibre o li agradi la poesia, sinó que ha d'obsessionar-se en oferir un producte que sigui de tanta qualitat, sigui tan arriscat, que et valgui la pena, diguem-ne, renunciar d'altres coses per fer-ho. Jo crec que això no està passant. Insisteixo que de tots aquests sectors culturals, el teatre potser en els últims anys és el que conec menys, diguem-ne, no? Perquè he estat fora. Però sí que tinc la sensació que en general a la política catalana li manca una mica això, aquest risc de fons, que tu te'n vagis a dormir i et costi adormir-te perquè pensis m'estic perdent alguna cosa. Està a punt de començar un espectacle a dalt que es diu La Benvinguda, us el recomano molt, que això és... Amics, l'espectacle de la sala de dalt començarà d'aquí a 5 minuts. Jo crec que això no està passant. Aquesta sensació d'anar-se'n a dormir i tenir la sensació de que t'estàs perdent alguna cosa, que estàs perdent el temps perquè estàs dormint, això passa a les grans ciutats del món i això a Barcelona o ha deixat de passar o està passant menys del que podria passar tenint en compte que l'humus creatiu de la ciutat és una qualitat en tots els sectors, tu dius, vas a parlar amb el sector editorial, amb el sector teatral, amb el musical, hi ha una generació de compositors a Barcelona que és bestial i fins i tot ara ha marxat, estava per aquí el Manel Vidal, està apareixent un sector de stand-up comedy a Barcelona en català, molt potent, sí. que s'alimenta d'una llibertat que hem vist en pocs sectors, que també és una novetat cultural de la ciutat. No? O d'altres, el sector del joc de taula a la ciutat, que tendim a no veure'l com un sector cultural, és una indústria bestial i que té una gran qualitat cultural perquè alimenta la lectura, alimenta la curiositat i tal. El sector del videojoc comença a despuntar una mica. Per tant, estan passant coses, però falta alguna cosa, que jo no tinc la solució màgica, però falta alguna cosa per alimentar que això estigui al centre. I la meva posició és que ens hem obsessionat moltes vegades amb la part infraestructural o de gestió de tots aquests sectors i ens hem fixat poc en el creador, l'individu que fa l'acte creatiu des de la llibertat de dir vaig arriscar-me a dir això. Bueno, perquè, perdona que et talli, però perquè t'agafo la paraula, perquè crec que falta, moltes vegades nosaltres sentim, els polítics, o quan anem a vendre idees per demanar ajudes, no hi ha una hostilitat, però sí que ens sentim observats des d'una altra zona. No? Per tant, falta també que es baixi al nostre nivell, és a dir, que s'entenguin les nostres problemàtiques, no des d'una taula de despatx, sinó des del lloc de la creació. No? I moltes vegades, quan tu vas a demanar una cosa per una activitat, no se't jutja des de l'activitat. Per tant, falta comprensió moltes vegades del que són els límits i les preocupacions de nosaltres com a creadors. Em sembla que volies afegir alguna cosa, m'ha semblat en un moment. Deixa'm afegir només una cosa molt petita, que és que el teatre i la cultura en general, les activitats creatives, sempre han estat molt importants per tot el que ens ha explicat el Sergi, però també en el moment en el que estem, que és com una cruïlla històrica, el món de l'economia, el mercat laboral en general de les ciutats d'Occident caminarà cap a un model més de serveis, amb feines de baixa qualitat, amb salaris baixos, amb un intercanvi molt fàcil, no? Fins i tot amb una facilitat per automatitzar o robotitzar feines mecàniques, o cap a un mercat laboral més basat en la capacitat creativa, en la capacitat innovativa, en la imaginació. Si som capaços de que l'economia de la imaginació sigui una economia potent a la ciutat, en detriment de l'economia de serveis, o en detriment de l'economia del turisme, o en detriment de l'economia més... Està a punt de començar un espectacle. L'espectacle de la sala de dalt està a punt de començar. I com es fa això? Hi ha moltes maneres per fer això, però una de les maneres és aconseguir que el creador sigui l'heroi. Això es veu molt clar a Nova York. A Nova York durant molt de temps els herois van ser els grans industrials, Carnegie, Astor, els noms dels grans edificis de Nova York, i en un moment als 60-70s això va girar i els herois eren Andy Warhol o Patti Smith o els creadors del moment. No? Si nosaltres som capaços de posar el focus en els creadors de la ciutat i fer que l'acte creatiu i l'acte de participar d'un acte creatiu sigui central en una vida rica a Barcelona, rica vull dir espiritualment rica a Barcelona, això penso jo
té un impacte en la manera com cadascú s'imagina la seva carrera laboral o els seus esforços. Això no vol dir que amb això sigui suficient, O sigui, tot això va acompanyat de polítiques materials concretes, però hi ha un punt cultural que cal posar això al centre. Ja està, disculpeu. Sí. Hola. Jo volia parlar de... Digues el teu nom, sisplau. Sí, Merche. Volia preguntar una qüestió que sempre em persegueix i fins i tot li vaig preguntar una vegada al Lluís Pasqual, que quan esteu parlant de teatre també parleu en el mateix paquet de tota la part artística, o sigui, que està molt associat amb el tema de preus i de mancances de recursos. No hi ha cap estratègia en el que puguem desenvolupar d'una manera creativa, que també això hi sigui, perquè clar, la interpretació ja la comprem, però moltes vegades trobes a faltar que hi hagi un receptor per la resta de sensors, no? Vull dir, jo me'n recordo molt de Terra Baixa, ja sé que era una altra lliga, etc. Però clar, agraeixes moltes vegades quan pots venir aquí o te'n vas a Londres i t'ho poden oferir, vull dir, no sempre, jo entenc que hi ha circumstàncies en cada cas, no? En aquest teatre hi haurà un tipus de continguts, però hi ha altres els trobem a faltar aquí també. Jo crec quines estratègies hauria de fer perquè d'una manera fàcil i sense tenir que malmetre els recursos es pogués també complementar tota aquesta part artística que la trobem tan a faltar a vegades. No sé ben bé. Escenografia, il·luminació, si tot el que no és... Es tendeix a estalviar en això, no? Si hi ha una tendència a gastar, diguem-ne, el lector i el dramaturg... Clar, és que tot va lligat, no? Perquè moltes vegades la crisi fa que de cop i volta ens haguem de replantejar molt i aquí el nivell d'espectacularitat però també són signes dels temps, no? Que realment el teatre, tenint un text i uns actors, a vegades n'hi ha prou. Evidentment, hi ha dimensions d'espectacle, vull dir, si tu vas a veure La jaula de les loques, que actualment està en cartell, et trobaràs un gran espectacle, no? No, entenc, vull dir, no me'n voldria anar del teatre essencial, vull dir, però de vegades sí que dius, home, un pas més enllà, no crec que sigui molt més, intentar no caure sempre amb el que, com que tenim sempre manca de recursos, acabem per essencialitzar tot massa, no? Sí, però t'asseguro que és el signe dels temps, és a dir, ja ens agradaria a nosaltres a vegades, o a vegades és que no podem incloure més gent. I, per exemple, ara hi ha coses meravelloses que es podrien fer a nivell de videoart, no? Perdó. Un exemple, jo me'n recordo una vegada, fa molts anys vaig anar a veure la Celestina a Madrid i hi havia, simplement era un cercle enorme que baixava i pujava, vull dir, ja no tan sols el tema de que sigui, no, posem diners, no és un tema de diners, és conceptualment una qualitat en el tema de complementar la interpretació amb conceptes. No tecnològic, no estic per aquí. Diries que l'escenografia catalana està poc valorada? Depèn, perquè jo amb l'experiència que tinc, no. El que sí que és veritat és que hi ha una disminució de recursos que no necessàriament passa per un empobriment de les propostes, però sí que és veritat que hi ha una certa essencialització. És a dir, que el nivell de barroquisme, per entendre'ns, ha disminuït. Moltes vegades per explicar una cosa a nivell d'espai i tal, vas al concepte. És a dir, treus una mica l'ornament, no? I sí que vas més al concepte, però la qualitat jo no trobo que hagi baixat, jo crec que ha canviat. També hi ha modes, perquè per exemple el teatre alemany té una estètica molt més radical, no tan mediterrània, més feista, que és aquesta paraula que es diu en espanyol, que s'ha aplicat moltes vegades a determinades propostes. I a vegades coincideix que és més barat també. Però segurament la clau per superar això que diu vostè també és potenciar potenciar que les arts és a dir, que el teatre, amb la pintura, amb la música, amb el vídeo, ens interaccionem més. I aquí sí que és veritat que hi ha tot un tema de relacionar-nos
amb altres artistes que no siguin només els teatrals. Moltes vegades les capelletes fan mal artísticament, no? És a dir, ensimismar-se, que es diu, automirar-se, no? I sí que convindria també crear una xarxa de relació amb altres creadors. Et tallo abans que s'escapi. Casares, vols dir alguna cosa? Tantes coses. Moltes coses, perquè ha sigut superinteressant. Toni Casares, el director de la Em sala mossegava la Beckett. llengua tota l'estona. Jo hi ha una cosa que us felicito, perquè no heu caigut en una conversa merament sectorial de teatre, sinó que heu parlat de política, de ciutat, de vida, fins i tot. I jo crec que és significatiu que algú que opta a l'alcaldia un dia, quan es planteja què es pot fer respecte del teatre, entengui que per fer alguna cosa que realment serveixi i sigui útil pel teatre en general s'ha de parlar de ciutat i s'ha de parlar, per exemple, quan parlàveu dels orígens de la Beckett, un dels grans problemes que té aquesta ciutat en aquests moments és que allò que va ser el nucli de la Beckett, que era una companyia de teatre que agafa un local al centre de la ciutat, el lloga i el fa servir per fer-hi els seus assajos i de tant en tant l'obra perquè vinguin públic, això en aquests moments és literalment impossible de fer a Barcelona. I per tant s'ha de pensar què passa amb la cultura, no amb la cultura, diguem, comercial, sinó amb la cultura vital al centre de la ciutat, què queda de vida ciutadana al centre de la ciutat de Barcelona, i l'altra és quantes ciutats hi ha dins mateix de Barcelona, que aquesta és una altra cosa. Quan jo veig polítics que pensen en termes no tant de política cultural, de què fer pel sector cultural, sinó de com culturalitzar les diferents polítiques que s'han de fer, doncs xapó, em trec el barret, jo crec que la cosa va per aquí, segur. Això que dius d'una companyia llogant un local no hi havia pensat. Una de les coses que nosaltres estem pensant és que a Barcelona sabem que hi ha censats, segurament n'hi ha més, però sabem que hi ha censats aproximadament uns 14.000 locals comercials que porten més de 2 anys buits. Això està passant a Barcelona, en part, hi ha moltes raons per les quals està passant això, no? I una de les propostes que tenim d'habitatge és treballar amb aquests locals, a veure si podem alguns transformar-los en habitatge o en habitatge públic, no? Però no se m'ha acudit que potser és un mecanisme d'una infraestructura que ja existeix, que és petit i que és precari, però que potser per aquest tipus de moment artístic, que és fundes una companyia i busques un espai per fer això, potser sigui improvisant, potser és un potencial de solució. Perdó, una de les coses que va en part matar allò que ens n'havia dit el teatre alternatiu dels 80s i dels 90s era els condicionants que l'administració pública posava als responsables de determinats espais per rebre subvenció, que què era? Un número determinat de funcions a l'any. És a dir, quan aquells locals deixaven de ser espais de creació on el creador treballa i de tant en tant obre la persiana perquè vinguin espectadors, es van convertir en petits teatres de cartellera, que es diu, que els obligava a unes dinàmiques de comercialitat, d'exhibició regular. Segurament també, no? Seguretat, lavabos, aquest tipus de coses també deuen tenir un impacte. Aquí el Carles primer i després. Bé, Carles. Perdona. Aviam, primera, no, el teatre no és política. La cultura és política. Tota la cultura i tots els rams, i això ho deia la Campmany i va ser el seu lema de vida, la cultura és política. A part d'això, jo crec que ens esteu dient unes coses i és com tenir-ho davant dels ulls i no veure-ho. Entre altres coses perquè podem gaudir de la presència del Sergi, que a part de director, autor, actor, de moltes coses, professor, ha estat gestor. Vull dir, ell va estar al front del Teatre Nacional de Catalunya durant 7 anys. El que passa és que va saber-ne sortir just en el moment, perquè era el 2007, suposo. Hauria d'haver sortit un any abans, ja t'ho dic ara. Doncs va saber, no et va pillar la crisi d'allò. Em va enganxar de ple l'últim any. L'últim any. De totes maneres, tu vas iniciar projectes en el Teatre Nacional de Catalunya, que és, per mi, la manera perfecta d'entendre
com unir gestió, política, cultura, subvencions, d'allò. Tot el que vas crear en el Teatre Nacional, i ho vas crear tu, que és el projecte T6, allò, aviam, la infraestructura ja la tenim. Jo crec que hi ha moltes infraestructures i en un moment donat la gent que ens apassiona el teatre fotríem teatre a la plaça d'aquí davant. Vull dir, no es tracta d'infraestructura, infraestructura n'hi ha molta. Es tracta de que aquí a Catalunya, i parlant de teatre concretament, hi ha moltíssim talent. Molt. Perquè tots hem fet alguna vegada els pastorets, hem fet teatre a l'escola, els teatres amateurs, la cultura catalana ha viscut d'això. Els ateneus, els casinos, a tot arreu s'ha fet teatre. Després, Jordi, no estarà el problema de que posem a gestionar cultura a polítics i no a talent cultural? Això és un gran debat, eh? Perquè quan el Sergi es va posar... Una senyora allà darrere que va fent que no amb el dit. Hi ha un gran debat aquí. Que tu dius això, és que anaves fent que no... Anava a dir mestressa. Tu també dius que no? Tu dius que sí. Qui està d'acord amb el Carles aquí? Hòstia, voteu-me a mi, no voteu al Jordi. Qui està d'acord amb el Carles? Amb el Sergi o amb el Carles? Aviam, el projecte T6, i el pots explicar... Fes-nos una valoració del projecte T6 i després si la gestió... El que passa és que jo tinc molt de respecte per l'actual director del Teatre Nacional. No t'estem demanant que te'l carreguis. No, el projecte T6 va ser... I després que responguis a si la gestió cultural ha d'estar en mans. Això no et sé dir el què, perquè sento opinions de l'altra banda i també penso que tenen raó. Per exemple, el Jordi Casanovas, un gran autor més jove que jo i molt prolífic, et fa tota una dissertació de per què un director de teatre no ha de ser un creador. La cosa del projecte T6 va ser la següent. A mi el Benet i Jornet és una persona que em va canviar la vida amb aquesta cosa de posar-me el Guimerà als morros i dir-me no critiquis el Guimerà abans de conèixer-el sencer. I li vaig fer cas i després vaig arribar a una obra que era La filla del mar, que la vaig muntar a més, perquè semblava que parlés de mi aquella obra. Per tant, la tradició d'alguna manera enganxava amb el que jo era. I llavors per mi allò va ser un gran descobriment. El projecte T6 va ser un intent, jo crec que bastant reeixit, de demostrar a la gent que nosaltres som capaços, des de la nostra joventut, perquè la pràctica majoria tots els autors eren catalans i la immensa majoria joves, de fer bon teatre. Per això havíem de també pujar el nivell dels actors i vam arribar a aconseguir una companyia d'actors, una companyia de 9 actors que estava disposada, que eren els que interpretaven les obres dels joves autors. I de cop i volta un jove autor tenia el senyor Jordi Banacolotxa per fer el iaio, la senyora Àngels Poch, que el cel sigui, per fer la senyora, i tenia tota una sèrie d'actors de molt alta qualitat que això al mateix temps feia pujar el nivell dels mateixos autors. Perquè tot es retroalimenta. I era una mica el llegat que jo creia tenir del Benet i Jornet, que al mateix temps em va fotre el Guimerà als nassos. Que no sabem valorar que el que tenim, encara que sigui petit, encara que sigui carrincló, encara que sigui com sigui, és preciós també. I era un intent de demostrar al món que les noves generacions poden recollir aquesta herència i tornar a fer un teatre de qualitat per la gent. I es va aconseguir, i de fet, molts dels autors que han passat pel T6 estan estrenant obres a tot el món. I tu vas a Llatinoamèrica i se'ns coneix, i quan vas allà ens diuen el Josep Maria Miró, el Pau Miró, surten fora d'aquí i se'ls considera maestro Miró, li diuen. Evidentment a mi també m'ho diuen, maestro Belbel, no? Però, i llavors dius, ostres, ens consideren més a Xile, Argentina, Uruguai, Mèxic, Brasil, que no pas a casa nostra, no? Per tant, el T6 va ser un intent de plegar una sèrie de gent, perquè finalment, quan tu mires el teatre en la història, te n'adones que l'important
és els préstecs que ens fem, és els trasvassaments que ens fem entre nosaltres. Shakespeare no seria ningú sense Marlowe, no? Lope de Vega sense Calderón. Vull dir, i llavors crear aquesta dinàmica perquè l'autor recuperi l'espai de la creació. I era posar l'autor com a centre de la creació, amb els actors. No, jo crec que no. Sí, tenia un percentatge molt alt, sí. Vols incidir en el tema que ha obert el Carles, de gestors... Ui, aquí jo ja no sé què dir-te. D'acord, era només per si... Ja no sé què dir-te perquè és un tema molt complicat. És que jo crec que té molta raó, per mi té molta raó. Ara jo et volia dir una altra cosa. Em dic Mercè. Hola, Mercè. Gràcies per venir. A veure, Jordi, has d'anar més al teatre. T'ho demano, per favor, i a veure teatre en català. Deures. A veure teatre en català. Ara et vaig explicar una anècdota de iaia. Jo he estat molts anys bibliotecària a l'Autònoma i recordo un dia que... Hola. Recordo un dia que el president Suárez va dir públicament, sense cap vergonya i amb aquella veu que tenia i aquella fatxenda que tenia, va dir... ¿Puedo prometer y prometo? No. ¿Cómo se puede escribir o hacer ciencia en catalán? Sí. No, però jo no vull dir això. Espera, que no he acabat. Jo recordo els científics de l'Autònoma que van començar a estirar-se els que tenien cabells, a estirar-se els cabells i a fer de tot. Això, avui dia, passat al teatre, això que has dit tu, no existeix, no és veritat. O sigui, jo, que vaig bastant al teatre i que m'agrada veure Shakespeare i que m'agrada veure clàssics, t'asseguro que he vist Guimaràs meravellosos, perquè a part del text, de la llengua, hi ha la dicció, hi ha com es diuen les coses. A veure, tu pots veure avui un Hamlet, jo vaig veure un Hamlet que ballava rap, que jo et diria que és potser dels millors que he vist a la meva vida, i fa 2 anys, que fa 2 anys? Sí, 2 anys. 2 anys. Clar, i no el desmereix. Bueno, al contrari, és que era excels, m'explico. I tu m'estàs parlant d'un teatre que això que dius tu, tens raó, però fa 20 anys, 30 anys. I et diria, per exemple, que això a Madrid encara es fa així. Declamen. Saps? O sigui, encara hi ha aquella cosa... És com quan vas a escoltar poesia i escoltes la Sílvia Bell o escoltes en Pedrals. Això és una altra manera de dir la llengua, de declamar, d'entonar, de vocalitzar. Jo, la Sílvia Bell em fa plorar quan vol. I el Pedrals, l'altre dia vaig anar-lo parlant del Tormeda i, escolta'm, és un geni, i com declama. Però vull dir-te que això que dius tu és cert, però és de cert, és antic. És molt antic. Deixa'm que et digui una cosa. Crec que tens raó amb tot el que estàs dient i crec que jo m'he explicat malament. O sigui, jo no parlo, tu has mencionat la cantarella, però jo no parlo de la cantarella, ni parlo d'un estil declamatiu, no parlo d'això. T'asseguro que en els últims 3 anys no he anat al teatre perquè per allà corre la meva filla que té 2 anys i mig i t'asseguro que menys no he sortit ni a sopar, diguem-ne. Però el teatre sí que és una cosa que m'ha interessat molt sempre i que hi he assistit molt sempre, allà on he viatjat, en particular els anys que he viscut a Nova York, i sempre que he tornat a Barcelona, cada vegada que he tornat a Barcelona, si el Toni no em convidava a veure alguna cosa, ja m'espavilava jo per anar-la a veure. Per tant, diguem-ne, no parlo des de la distància amb el teatre, sinó des de la proximitat amb el teatre. I per mi no és una qüestió només del teatre. Crec que passa en el periodisme, que és el camp en el que jo he treballat els darrers 15 anys de la meva vida. Crec que passa en part a la literatura, o almenys en alguna de la literatura que estem traient, de gent que jo m'estimo i que són amics meus, incloents el Pedrals, incloent l'Adrià Pujol, incloent el Joan Tudó, incloent l'Anna Ponsoda. És a dir, crec que és una cosa que està passant, que la nostra llengua hi ha un punt d'autenticitat que no té a veure amb que no es pot fer ciència en català o no és això, sinó crec que té a veure amb que som una llengua ocupada de la mateixa manera que som una nació ocupada. I aleshores el català, la cultura política que jo m'agradaria trencar, és la cultura que fa que es premia la submissió per sobre de l'afirmació. Això és una cosa que passa a la nostra política i que es vessa a la societat tal com jo ho veig.
si no ho veus així, però jo ho veig així. Perdona, I a més vaig començar la conferència al Teatre Victòria explicant això, que per mi el gran xoc cultural que va ser marxar de Catalunya és que aquí es premia que tu siguis capaç d'emetre el missatge que estàs disposat a no trencar la pau social. I això, diguem-ne, t'ajuda a pujar. Mentre que a d'altres llocs és al revés. Si tu estàs disposat a firmar-te fins a les últimes conseqüències, això, diguem-ne, és el que et dona valor. No? I jo crec que això té un impacte en moltes parts de la nostra vida i també en la llengua i també en el teatre en català. I com moltes vegades quan vaig a veure teatre en català, l'última cosa que vaig anar a veure va ser l'Ivan Morales, que estava fent aquí el passat juny o el passat maig, no me'n recordo com es deia allò que feia l'Ivan Morales, que era un espectacle interessant perquè eren bilingües, és a dir, els personatges passaven de català a castellà depenent del que estaven dient, i després vam anar a fer una cervesa i jo li deia, aquest canvi de llengua que fas, per què el fas? L'estàs fent perquè és així com parlem, és a dir, quan parlem saltem al castellà, o perquè hi ha algunes coses que quan es diuen en castellà tenen una força diferent de quan es diuen en català perquè les has sentit abans o després. I ella em deia, mira, no m'ho he plantejat com a mirall i poca cosa més. No? Però del que parlava abans sobretot és de la interpretació. La interpretació sempre veu de les coses que veus. Sí, sempre veu de les coses, no? Com es diuen les coses, tu veus com es diuen les coses. Si tu has de fer de Senyora Doubtfire, posem que féssim una versió en català de la Senyora Doubtfire. Tu pensaries com són les senyores que netegen en cases de més de 50 anys, no? I com parlen aquest català. No? I aleshores, jo el que dic justament és que crec que la interpretació catalana és realista, en el sentit de que ha aconseguit capturar la falsedat amb la que nosaltres interactuem a la vida, diguem-ne. No? I això és el que em fa de vegades sentir una distància, potser és que veig a través de la interpretació coses que em fan mal i per això hi reacciono en contra, però en cap cas crec que el català tingui cap problema per fer qualsevol cosa que fa qualsevol altra llengua, al contrari. Jo crec que ara entraríem en un debat molt llarg, que és el de la llengua catalana, que és un debat meravellós, i jo et diria que finalment el teatre és dels sectors de la cultura catalana on la llengua catalana té més vitalitat i té més... Vull dir, la proporció de teatre en català respecte al teatre en castellà és dels sectors culturals segurament el més alt. I t'he de dir que hi ha molta varietat, perquè hi ha molts de nosaltres que utilitzen registre popular, això que deies que costa, d'insultar en català, o el món de la droga en català, el món dels proxenetes en català costa, perquè generalment fas un canvi de llengua, i s'ha fet un esforç molt gran de part dels autors catalans de trobar una llengua que sigui vital i que com l'Ivan Morales, per exemple, i d'altres que intentem anar a una altra zona d'un català molt més estàndard, una mica més literari i que connecti una mica també més amb la tradició. Jo crec que aquí hi ha molta varietat i se'ns té molt poc en consideració la feina que estem fent amb la llengua catalana. I hi ha un desprestigi molt gran, mira totes les llistes de la llengua que es parla als patis de les escoles de Catalunya i veuràs que hi ha un retrocés enorme del català. I justament en el teatre, la llengua catalana és un sector on ens podem, al revés, hauríem d'estar satisfets i hauríem de fer que creixés el número d'espectadors. Algú té alguna altra pregunta? Em sembla que el Carles volia replicar, però allà primer hi havia una paraula demanada. No? No, home, no. No, que va, si no la miro. Hola, bona nit. Soc Maria Dolors, soc filla del Poble Nou, nascuda aquí. Gràcies per acollir-nos. Gràcies a vosaltres i espero que si arribeu a algun lloc, que estigui bé, que ens representeu bé. Això segur. La pregunta va per tu, Jordi. Va per tu, Jordi. Heu parlat de la relació cultura, ciutat, i has fet una asseveració de que més que unes infraestructures molt piramidals, sigui com una xarxa. Doncs jo et pregunto, quina idea cultural de ciutat tens tu? Quina idea? La idea de ciutat, que és el que necessitem nosaltres saber. Pots concretar una... O sigui, perquè aquesta pregunta pot voler dir moltes coses diferents. Sí. Perquè envia... Sí, escolta una cosa, a veure, bien. Està claríssim que... Mitat de la pregunta un, mitat de la pregunta l'altre, esteu complementats. És que jo soc aragonès i jo parlo en castellà sempre. Parlant l'idioma que et doni la gana. Sí, ara us estic parlant en català, en la vostra llengua, i us tinc que dir que l'aragonès
com tal, la Fabla Xés aragonesa, que suposo que no la coneixeu, també té la seva història i la seva vida i la seva cultura. Però la meva cultura, el meu ensenyament, ha sigut en castellà. Quan parleu de les dues llengües, és que hi ha un buit molt gran. Tingueu en compte que el que es diu en castellà, amb pèls i els senyals, no s'arriba a traduir exactament en català amb pèls i en senyals, perquè jo coneixo les dues llengües i és molt difícil aquesta relació. I dintre d'aquesta relació de cultures, en una ciutat multicultural com Barcelona, que té molts espais propis fantàstics que s'han d'aprofitar per moltes coses, per decidir quin tipus d'emplaçament de teatre, de barri, que el teatre en el barri és el punt cultural d'expressió dels sentiments de la gent i de la manera de fer, i on es matitzen aquestes maneres de fer i els sentiments. El criteri general d'una gran infraestructura, quin sentit té? Per què no me motiva sobre una gran infraestructura o unes infraestructures petites? Perquè el que sí te tinc que dir és que una gran ciutat com a Barcelona ha de tenir un urbanisme, un emplaçament i un envoltori molt clar, que és el que deia el senyor Sergi. Que per què no... L'altra funció. L'altra funció està a punt de començar. Que per què no el creador, el que apetxuga amb la faena... Ara. Que per què no el creador, el que apetxuga amb la faena, no està en el lloc que quan té que decidir ell, i està en mans d'uns senyors que es dediquen a la política, que votem i que després tampoc tens un rasero amb el qual tinguis la garantia de que estiguin capacitats per fer aquestes feines. I llavors, al teatre, quin criteri precís teniu d'emplaçar el teatre? Perquè tu abans has parlat d'un gran teatre emplaçat a la Sagrera. No. M'he explicat malament. Aviam, idea de cultura de ciutat. Podria estar parlant aquí una hora sencera, però deixa'm posar uns petits principis a lloc. El primer és el que he intentat assenyalar al llarg de tota aquesta xerrada, que és posar el focus, moure el focus des de les institucions i els mediadors o els gestors cap al creador. Això és una cosa que a Barcelona és molt sagnant, que el creador és l'últim mono de la política cultural, i la raó per la qual és l'últim mono és perquè quan tu parles de creació has de parlar de diferències. I has de dir aquest és bo i aquest no és bo, o això és l'excel·lència i això no. I en aquesta ciutat ens costa parlar de coses que no siguin discursos d'igualació, perquè som tots de dretes, d'esquerres, però tenim una cultura igualitarista en el vocabulari. Especialment aquesta administració i els socialistes anteriorment tenien una gran dificultat per assenyalar creadors. Segona, perquè l'única política cultural que hi ha hagut amb creadors a Barcelona històricament ha consistit a comprar creadors que alimentaven un relat determinant. A Barcelona i a Catalunya hi havia el relat maragallista de la ciutat sense història, cosmopolita, i el relat pujolista, més si vols folclòric i tradicionalista, i aquests tenien els seus autors, diguem-ne, comprats és una paraula molt forta, però diguem-ne assalariats, i era una lluita de suma zero. Uns arrossegaven Barcelona allunyant-la de la resta del país i els altres miraven de buscar una cultura que assenyalés el país tota l'estona. Però tots dos tenien una cosa en comú, i és que la part conflictiva de la cultura intentava ocultar-se. Ni el pujolisme volia conflicte cultural, ni el maragallisme volia conflicte cultural. I això ha fet que els grans creadors dels 80s i 90s s'han fet sols, és a dir, contra les administracions, contra les polítiques culturals, contra tot. I això per mi és greu, és a dir, és greu que ens hagi faltat un espai cultural saludable, mira, hola Aurelia, un espai cultural saludable que permeti que el salari no depengui de la teva lleialtat amb una administració o una ideologia concreta, i alhora que en la teva obra
sigui benvingut el conflicte, ja sigui polític, social, econòmic, moral, m'és igual, sexual, però el conflicte sigui al centre. Aleshores, com s'aconsegueix que el focus vagi cap als creadors? Bé, hi ha diverses maneres. Evidentment, el T6 és un experiment diguem-ne reeixit que posa això un exemple. Aquesta casa que s'ha passat dècades formant autors i actors en tant que autors i creadors i posant la creació al centre. Això és la gran escola de Barcelona teatral sobre això, és aquesta casa. Però també pensem en escriptors, per exemple. Com ho podem fer en escriptors? Actualment què tenim? Tenim que hi ha unes certes subvencions a llibreries, hi ha unes certes subvencions a través de les compres que les biblioteques fan, que normalment són acords amb editorials, és a dir, no són amb autors, sinó són amb editorials, i en canvi, quan un autor necessita diners per fer una obra o una investigació, ha d'omplir una paperassa extraordinària, una cosa absolutament delirant i kafkiana, en aquest cas, diguem-ne gairebé literalment, per acabar tenint 2.000 euros o 3.000 euros per aguantar 2 mesos a veure si acaba el poemari o acaba la novel·la. Doncs jo proposo, per exemple, és un exemple petit però molt gràfic, a totes les biblioteques de Barcelona. Copiem el model d'escriptor resident. Agafem que cada biblioteca triï a través d'un jurat que sigui les llibreries del barri, la bibliotecària, la directora de la biblioteca, el director de l'institut públic i no sé què, triïn un escriptor per any que tindrà un salari durant 12 mesos, un salari digne, un despatx a la biblioteca i unes obligacions de dinamitzar la vida cultural d'aquella biblioteca, ja sigui fent lectures del text que està produint o ja sigui convidant altres escriptors a parlar de l'obra, mentre crea la seva obra, escriu la seva obra a l'interior de la biblioteca. Això que és un model que a d'altres països funciona, per exemple, el Jordi Puntí té un llibre sobre el Xavier Cugat, que encara no ha sortit publicat, que el va escriure amb una beca a la Biblioteca de Nova York en aquests termes. A més, posen l'equip de recerca bibliotecari al servei de l'escriptor, de tal manera que tu ja no estàs sol fent la recerca, sinó que tens la institució al teu servei. Bé, doncs aquest model es pot portar a d'altres àmbits de la cultura. Es pot portar al teatre, es pot portar a l'art, es pot portar a la música, etc. Això 1. 2. Descentralitzar. A Barcelona, l'ICUP, l'Institut de Cultura, és un monstre administratiu i cultural que ha fet una feina molt important durant molts anys en aquesta ciutat, però que ha arribat a un punt que el seu control sobre la cultura és excessiu. Els treballadors de l'ICUP que venen d'una determinada administració en un determinat moment han acabat controlant el discurs cultural de la ciutat perquè són els que controlen els recursos. El mateix es pot dir del MACBA o l'Escola de Belles Arts amb l'art, diguem-ne, plàstic. Bé, doncs hem de fer un esforç per descentralitzar les decisions que es prenen de finançament. Això que he dit de les biblioteques, ja estic dient que és la pròpia biblioteca la que pren la decisió, no és un ens a l'Ajuntament que decideix totes les biblioteques, sinó cadascuna de les biblioteques. I per tant, hem de fer un esforç molt gran, diguem-ne, per traslladar tota l'energia cap aquí. Més propostes, podria estar aquí parlant molta estona, però de fons el que jo vull dir és que a mi la cultura m'interessa de manera central. Els polítics acostumen a dir això i acostuma a ser mentida. L'única prova que jo puc posar que això és veritat en el meu cas és que el meu discurs des del primer dia ha assenyalat que el nostre problema és cultural i que el que jo vull arreglar comença per arreglar l'àmbit cultural de la ciutat. Segon, el primer acte que vaig fer després de fer la conferència, que la vaig fer en un teatre, per cert, va ser un acte sobre cultura a la nau Bòstic, amb creadors, 150 creadors de Barcelona, de diverses tendències i lleialtats, que els vam convidar a debatre què estava passant amb el seu sector, amb la seva supervivència, amb la seva precarietat, perquè aquest és el tema principal que ens ocupa. I tercer, que això és el meu món, és el món del que jo vinc, és el món que a mi m'ha format, és el que m'ha donat les eines per comprendre el món, és el que m'ha permet viatjar, és el que em dona de menjar. Jo visc de la cultura. I per tant, per mi, reculturitzar la ciutat no és només per la mateixa raó que la polis de Grècia necessitava un teatre per fer la catarsi. Això també ho necessitem, però és que a més ens hi juguem el futur econòmic de la ciutat, el futur de la vida, una vida no alienada, una vida no lliurada a 8-10 hores de feina d'infelicitat, una vida lliurada a salaris baixos i empobrida en la seva experiència vital, és exactament el perill contra el que estem lluitant. I per mi, tant això com la llibertat de Catalunya comencen transformant la ciutat en un contenidor cultural que revoluciona les idees de tothom. Així és com jo ho veig. Ara, tot això ja entenc que és un discurs i que anirem, diguem-ne, desplegant-lo.
Què us sembla si alliberem el restaurant perquè la gent pugui sopar, demanem unes cerveses i continuem sense micròfons, ni càmeres, ni altres parafernàlies? Sí? Moltes gràcies. Gràcies per venir. Estigueu atents als propers actes que continuarem fent. Moltes gràcies, Sergi. És un plaer la teva il·luminació. Merci.